parlàvem de com fer front a la crisi, des del punt de vista de l'administració local, doncs hi ha diferents instruments que en un cas ha dut a terme o ha endegat el govern central, el Pla d'Inversions Locals, que ha de donar més de 2.500 llocs de treball a la província de Lleida aquest any. També hi ha el Pla d'Obres de la Generalitat, que també ha incrementat, pel que fa al Pirineu sobretot, el que és l'aportació aquest any, però de moment hi ha una cosa que no s'està resolent i és el finançament dels ajuntaments. Molts ajuntaments estan demanant que es pugui incrementar el sostre d'endeutament. De qui depèn? Depèn de la Generalitat a donar el vistiplau? Com ho veu això, conseller? Sí, són diverses coses. La veritat és que a ningú se li escapi que no es pot fer una política local de caràcter transversal si no es disposen d'eines pròpies de finançament. És pràcticament impossible poder-ho fer. Per tant, des del Departament de Governació i Administracions Públiques i també des del Departament d'Economia i Hisenda tenim una comissió constituïda, creada, que aviat presentarà unes valoracions, unes conclusions per tal d'impulsar una llei de finances local pròpia que es desprèn del propi Estatut. Una llei de finances locals ambiciosa. Ara bé, no n'hi ha prou amb la llei que fem aquí, sinó que aquí és a nivell del conjunt de l'Estat que hi ha d'haver un canvi de xip. Un canvi de xip pel que fa al finançament del món local. Estem parlant que les lleis de finançament municipal és una llei predemocràtica. És a dir, s'ha avançat molt en molts àmbits, en aquest no. La llei que regula el finançament dels ajuntaments és una llei que existia abans de la democràcia. Per tant, els ajuntaments avui tenen moltes necessitats que potser legalment no són competència seva, però que a la pràctica sí que ho són i que hi han de donar resposta. És a dir, no hi ha cap ajuntament del país, que no doni resposta a la necessitat d'obrir places de llars d'infants. I no és una competència municipal, però no hi ha cap ajuntament que no hi doni resposta, que no hi pugui donar resposta a aquesta demanda dels ciutadans. O bé, no hi ha cap ajuntament que no pugui fer una programació cultural de qualitat adreçada als seus... I no és una competència local i municipal, o bé competències de caràcter, donar resposta a molts àmbits de caràcter social. I en municipis de menys de 20.000 habitants no és una competència local municipal. Per tant, a tot aquest seguit de competències o d'actuacions que els propis ajuntaments han adquirit i han donat resposta al llarg dels anys, convé que s'hi aporti el finançament adequat. I en aquest moment de context econòmic complicat, de crisi, així ras i curt, encara es fa molt més evident. Sí que intentem, i jo crec que des del Departament de Governació, que és el departament que fa funcionar el país des del suport al món local, des del suport als ajuntaments, a tots els ajuntaments del país, però de manera molt especial als ajuntaments petits i mitjans, crec que ho estem fent i fem el que toca, aportant sempre criteris a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que és l'eina més potent de cooperació local, aportant recursos econòmics al món local, a més, tenint en compte mai el criteri de la població, únicament, de la demografia, sinó de les necessitats territorials. És a dir, hi ha molts municipis del país que si es tingués en compte únicament la seva població, la seva demografia, abans de començar el partit ja l'hauríem perdut. Aquí ve una mica la crítica o el recel que des del Departament de Governació i des del conjunt del Govern de Catalunya hem d'expressar en els fons de l'Estat, d'inversions de l'Estat, fons d'inversions de l'Estat de caràcter local, perquè hagués estat molt més adequat que aquests recursos es haguessin traspassat al Govern de Catalunya, Departament de Governació, que és qui té les competències en matèria de cooperació local, i en canvi l'Estat té els recursos i amb els recursos inundi les nostres competències. Per tant, aquí hi hem d'expressar una certa crítica pel que fa a la invasió de l'àmbit competencial, però també a la manera com ho fem. És a dir, el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya no té en compte els criteris demogràfics i poblacionals i, en canvi, els fons de l'Estat sí. Per posar dos exemples. El Pirineu representa l'1% de la població pel que fa al conjunt de Catalunya, l'1% de la població. Els fons de l'Estat, quins recursos econòmics hi ha portat? Doncs l'1%. El Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, del Govern de Catalunya, del Departament de Governació, que hi ha portat? El 9%. Les comarques del Pla de Lleida representen el 4% de la població, el 4%. Què hi ha portat el Fons Zapatero, el Fons de l'Estat? El 4%. Què hi ha portat el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya? Més del 13%. Per tant, la cohesió i la vertebració territorial
no s'aconsegueix amb discursos més o menys brillants, sinó que s'aconsegueix amb polítiques concretes i, per tant, amb planificacions concretes amb recursos econòmics. I sobre el tema de la possibilitat d'endeutar-se més als ajuntaments, des de la Generalitat ho considereu oportú? Bé, aquesta pot ser unes possibilitats. Jo crec que sí que vull dir és que realment hi ha molts ajuntaments que ho estan passant malament, que ho passaran pitjor d'ara endavant. Però això qui ha de donar permís? L'Estat també? Bé, aquí jo crec que cal una reestructuració a nivell del que és el finançament local a nivell de l'Estat, no? I per tant, a mi sempre m'agrada dir que el que toca ara és resoldre el model de finançament que el nostre país necessita, resoldre aquest model de finançament, perquè el necessitem, perquè és inajornable, perquè el finançament és la clau del progrés i del benestar. Ho necessitem, el nostre país no pot passar més sense obtenir els recursos econòmics que l'Estatut ens diu i que les nostres necessitats ens obliguen, ens marquen. Però, dit això d'aquí, l'endemà al matí d'haver aconseguit el model de finançament que esperem que sigui més aviat que tard, l'endemà al matí, i no barrejat, l'endemà al matí ens han de posar amb el model de finançament municipal, el model de finançament dels ajuntaments. Vostè diu, ens ho diu l'Estatut, ens ho diu a nosaltres, però també els diu a tot l'Estat, perquè l'Estatut forma part de les lleis orgàniques i fonamentals de l'Estat.